L'arribada dels vençuts. El poeta valencià Josep Maria Puig Torralba. Vençuts i cansats, sense armes, ni forces, ni honors, ni banderes, els cors oprimits i els caps acatxats, arriben en llargues fileres els repatriats. Anaren valents a la guerra, segurs d'alcançar la victòria, segurs de tornar a sa terra portant en els muscles el pes de la glòria. Isqueren d'Espanya entre visques, clarins i clamors, banderes, espases, brillants baionetes, briosos cavalls de campanya, repics de tambor, sonar de trompetes i un seguit onejar de flotants mocadors. Portaven els cors reblits d'esperances, quallats d'enyorances, els fronts plens d'antigues històries. Ja tornen els pobres soldats, groguencs, ullerosos, malalts i cansats. Arribaren rendits, les cars demacrades, desfets els vestits. Ells diuen les lluites brutals de la guerra, l'heroica defensa d'aquelles trinxeres, les bales raseres, la terra coberta de vides desfetes, l'horror de la sang desbordant-se per les descarnades ferides i el tràgic clamor que formen cavalls i trompetes i veus apagades i crits de dolor i el bàrbar estrèpit de les canonades. Ja passen els repatriats, ja passen els ossos sagrats. S'escolta la música trista i amarga de sorda remor, el cri de coratge, la veu que tremola, xillits d'alegria, sospirs de dolor i el plor que de ràbia s'ofega en la gola. La mare amorosa que en somnis mirava el perill i dies espera son fill, el fill que no plega. Al veure passar els soldats d'angúnia i de pena la pobra s'ofega i amb veu tremolosa, malalta i plorosa li resa una verge dels desemparats. Del negre desterro ja tornen els pobres soldats, aquells que a l'anar se'n semblaven de ferro i avui demacrats, amb cares de mort i en llargues fileres per l'ample carrer pregonen la sort d'aquells que a l'empenta brutal de l'acero de la metralla besaren la terra del camp de batalla. Vençuts i cansats, sense armes ni forces, ni honors ni banderes, els cors oprimits i els caps acatxats, arriben en llargues fileres els repatriats. Ja passa l'enterro de les calaveres, ja passen els ossos sagrats.